Armis? Ah, perdó. Ja l'estació de Raül. Hombre, Sergi, què tal? Hombre, jo Que terra. espontani que ha quedat això. Què tal? Doncs bé, estem aquí a l'Original, que és el lloc que hem triat aquest any per fer la trobada anual de Catalans al Món. És un lloc molt maco, molt bonic i polivalent, on les cerveses seran més barates que els llocs on hem anat els altres anys, i que bàsicament us esperem a tots per passar una bona estona amb una gran família catalana que tenim repartida pel món. Així que passi-ho bé fins al dia 26.